L'inconscient, és a dir, Déu. Si vostè no és solipsista, és a dir, si vostè no pensa que tot el que hi ha és vostè mateix, si vostè no pensa que tot el que hi ha és la seva consciència, pensarà que hi ha tot un món més enllà de vostè mateix. Aquest món, que inclou tot el que hi ha més enllà de vostè mateix, el podem anomenar l'inconscient. L'inconscient i Déu venen a ser una mateixa cosa. L'inconscient inclou el seu cos, els seus records, el seu cervell, tot l'univers material, les altres persones, tots els altres éssers vius, etc. Així vostè no està tot sol pensant dins la seva consciència, sinó que hi ha molt d'altres processos que també pensen i que li poden donar informació dels quals vostè no n'és conscient. Carl Gustav Jung parlà de l'inconscient personal que està en el seu cos i de l'inconscient col·lectiu que està per tot l'univers que enrevolta el seu cos. Vostè pot fer-se conscient de l'inconscient mitjançant els somnis que té quan dorm, recordant vivències del seu passat, sentint les seves emocions o simplement observant el món, per exemple, mirant el firmament, els boscos, la mar, observant el seu propi cos, escoltant parlar altres persones, llegint textos, observant el comportament d'altra gent, d'altres éssers vius o d'objectes inanimats. Carl Gustav Jung deia que l'inconscient pensa i planifica i té un gran impacte sobre el conscient. Vostè pot aprendre moltes coses de l'inconscient i també es pot comunicar amb ell i tenir influència damunt ell. L'inconscient, és a dir, Déu, té un gran poder.